Són 2:15 de 10 del matí. Avui és segon divendres de mes i això és Línia Directa amb l'alcaldessa, des d'ara i fins a les 10 del matí. Aquest espai, ja sabeu, té l'esperit de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això, evidentment, és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. També, com no, són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Ja sabeu que donem prioritat a les preguntes que ens arribin a través del telèfon del directe, el 93 574 13 14, però que també ens heu pogut enviar àudios de WhatsApp al 608 74 8018. També podeu intervenir amb escrits al WhatsApp, al Facebook de l'Ajuntament o al Facebook de la ràdio, a través del qual podeu seguir aquesta edició del programa o a través del mail, però el mail ara no ens el veurem, eh? Per tant, sempre prioritzant el directe. Per tant, el que comencem és precisament amb el telèfon, amb el 93 574 13 14, ens truca el Javier. Javier, hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Javier. Bon dia, presentadors. Bon dia, què tal? Doncs bé, aquí desitjant fer-li la consulta aquesta a l'alcaldessa des de fa mesos. Doncs vinga, som-hi, aquí estem. Sí, començo ja? Sí, endavant. Mira, la meva consulta està relacionada amb la mobilitat al municipi. Sí. I en concret amb les zones d'estacionament de vehicles gratuïta amb limitació horària. Sí. És a dir, les zones vermelles aquestes, que no sé l'alcaldessa si té coneixement, però estan portant bastant en renou a la població. I una mica per resumir tot, és comentar que s'està denunciant per estacionar sense comprovant horari telemàtic. És a dir, s'està obviant que el puguis tenir físicament, el vehicle. Llavors, tinc constància, i jo sóc un dels perjudicats, que s'està denunciant per no tenir el comprovant telemàtic, quan sí que tens el físic al vehicle. Jo m'he estat mirant tota l'ordenança municipal per a veure si s'havia renovat amb el tema aquesta de la AP, aquesta tan famosa, de zones vermelles, si s'havia renovat l'ordenança municipal. I encara a l'article 137.3 diu que el sistema pot ser tan físic i o electrònic. Llavors, jo mateix tinc una denúncia en la qual la policia local em denuncia per no tenir el telemàtic, obviant totalment el físic. Llavors, és una mica aquesta situació que sé que es troba més gent. Fins i tot s'estava parlant de fer una plataforma per a aquest tipus de denúncia. Llavors, no sé si l'alcaldessa em pot donar alguna resposta o en té coneixement. A veure, Javier, en principi no tinc coneixement d'aquesta queixa concretament. Sí que és cert que és una nova organització, una nova gestió d'aquests espais. La veritat és que suposo que això no et ve de nou. Aquests espais de zona vermella doncs eren ocupats de manera permanent per molts vehicles. L'objectiu de tenir zona vermella de quasi bé 10.000 places o 9.000 places, doncs n'hi ha 300. Aquestes 300 places estan ubicades a eixos comercials o de gestió, que les persones han d'anar i va molt bé doncs, poder trobar aquell foradet per anar a fer una gestió a l'entitat bancària, anar a fer una compra ràpida, i repeteixo, de 9.000 i pico de places, pràcticament 10.000, 300 són de zona vermella. Quin és l'objectiu principal? És aquest, el poder tenir mobilitat. Què ens trobàvem abans? Que la Rambla, per exemple, que és un dels espais, o el Passeig de la Florida, que són eixos comercials, ens trobàvem que les persones que venien a treballar o que, pel que fos, aparcaven el cotxe de bon matí i ja no el treien, doncs, a la millor fins al migdia que plegaven de treballar. Es anava canviant els rellotges, els horaris, i no es feia un ús correcte d'aquests espais. D'aquestes 300 places vam estar mirant com ho podíem fer i es va trobar aquest sistema de gestió que funciona en molts municipis i que ens va semblar que podia ser apropiat. La veritat és que hi ha un reconeixement per part del comerç, de les entitats bancàries, de dentistes, tots aquests serveis que hi ha en aquests eixos on tenim més activitats, que estan molt contents pel fet que les persones que van a fer alguna gestió, ara és molt més fàcil trobar aquest espai d'aparcament, perquè lògicament no hi ha aquests cotxes que aparquen durant 5, 6, 7, 8 hores que no feien possible que la persona que anés a fer una gestió trobés un espai. Per tant,
Això, en principi, està funcionant. Sí que és cert que, a mesura que l'hem implementat, hem anat detectant cosetes i les estem, bueno, les estem intentant de resoldre. Hi havia les persones grans que tenien problema, doncs, per gestionar el tema. Hem fet, per persones molt concretes, doncs, que no tenen els mitjans per poder-ho fer, han de venir a la, han de fer una instància, han de venir, doncs, al servei de l'Ajuntament, i aquestes matrícules només tenen que trucar, de dir: ei, que vull aparcar, i automàticament, doncs, ja se'ls activa aquella estona de plaça d'aparcament. Ens hem trobat també que hi ha persones que ens diuen: ostres, per fer segons quina gestió, en una hora i mitja no en tenim prou. Estem estudiant també, si vas a un metge o un dentista, o vas a algun lloc, doncs, que en una hora i mitja no et dona temps, doncs estem gestionant de potser poder fer un abonament un cop al mes d'una durada més llarga. Vull dir que tota la casuística que va estar sortint fruit de la implementació li estem intentant de buscar solució. Això, Javier, ens ho mirarem. Ens ho mirarem, però m'agradaria, Javier, no per antena, però que ens deixis el teu telèfon, la teva manera de posar-nos en contacte amb tu, i si no et sap greu, quedem un dia amb el cap de policia, en via pública, mirem exactament quina és aquesta problemàtica que estàs dient, i a veure, evidentment, que podeu constituir una plataforma, esteu... és totalment lícit, eh? Però jo penso que si podem mirar exactament què és el que passa i poder-ho resoldre, doncs, bueno, així ens facilita a tothom. Per tant, m'agradaria molt que ens deixessis fora d'antena el teu, la teva, com ens podem posar en contacte amb tu, ens assentem, ens ho mirem i segur que té solució. Bueno, és que ja porto molt de temps intentant bueno, que algú em doni alguna resposta. Què has fet, Javier? He estat a la policia local, sí? He estat a l'oficina d'atenció al ciutadà, sí? He trucat a un telèfon en el qual són denúncies i tots són pegats, alcaldessa. Tots són doncs pegats. No. I perdoni que li digui, sí, sí. M'ha fet una resposta política, totalment. No, i pràctica, perquè, Javier, i pràctica. Gent, jo entenc que, perdoni, jo entenc que el ciutadà, que els comerços o això estiguin contents, però és que el descontent està en la població que està rebent aquestes denúncies per un tema en el qual s'està obviant que tothom... O sigui, jo entenc que si a l'ordenança de mobilitat s'hagués modificat i només digués que només es pot fer per telemàtic, jo això ho entendria i cap problema, o sigui, admeto. Però que tu tinguis el comprovant físic i la policia local t'estigui denunciant per no tenir el telemàtic, quan l'ordenança diu que pots tenir els dos sistemes, és el que no arribo a entendre. I ja li dic, vostè ara es presta a que em donin una resposta, però si jo no truco o la gent que s'està denunciant, que a vegades és gent gran, no fa aquesta acció, doncs al final ningú et dona resposta. Ni oficina d'atenció al ciutadà, ni policia local, ningú aquí en l'Ajuntament. Javier, des de l'administració hem de donar resposta a tot, i això jo sí que és un tema que tinc molt sagrat, i per tant això hem de donar resposta. Una altra cosa és que dius que això els hi va bé als comerços. No, els hi va bé als comerços i també li va bé a la ciutadania, perquè venien moltes persones a fer una gestió amb aquests espais i resultava que no trobava aparcament que li facilités, doncs, poder fer la gestió. Per tant, sempre pensant en la ciutadania, vull dir que és en general. Una altra cosa és que s'estigui produint algun incident que jo ara no en tinc perquè no em havia arribat, és la primera vegada que sento concretament aquesta incidència, i que la puguem parlar i la puguem... I em sap molt greu que hagis anat a diferents serveis de la casa i no t'hagin respost o tu no et sentis que se t'ha atès com tocava, eh? Per això et dic, jo sí que et demano, sisplau, el que vinguis, que ens ho mirem i que busquem solució al tema. Evidentment que si respon a l'ordenança, per això aprovem les ordenances, per complir-la i adaptar-nos a elles. Vull dir que, repeteixo, Javier, m'agradaria molt tu o una de les persones que s'hi hagin trobat, ens assentem, ho mirem, ens ho expliques bé amb les persones responsables dels serveis i li busquem la solució. Igual vale, que hem fet en altres situacions, eh? No, perfecte, o sigui, però és això el que em sap greu, no? De que s'hagi d'arribar una alcaldessa que és... No, però si per això estamos, cap problema. En aquest sentit, cap problema. Sí, a mi també, Javier. Però és que això és com un mur, l'administració és un muro, al final és un muro, eh? Tot rebota allà i és tan complicat poder arribar a buscar solucions
que al final, bueno, ja li explicaré, eh? Si tinc el gust de poder parlar amb vostè o amb alguna persona, jo ja he estat allà parlant amb gent d'allà, sí. I tot, clar, és que jo em vaig plantejar que això podia ser prevaricació per part de l'Ajuntament, perquè s'està dictant una resolució arbitrària en un assumpte administratiu quan és injust, quan tu pots tenir el físic, o sigui, que és que entrarien dintre d'aquest, i bueno... A mi m'està plantejant dubtes aquí, Javier, perquè en el moment que tu et dones d'alta telemàticament és quan des de la central de la policia, de l'empresa que ho gestiona, hi ha la constatació de que tu estàs ocupant aquesta plaça. Però és que no m'hi vull ficar perquè, com que no tinc la informació, no et puc donar resposta. Per tant, assentem-nos i mirem el tema i ens ho expliques. Evidentment, sóc la primera interessada en que ens ho expliquis, Javier. Perfecte. Doncs fora d'antena, Estrella, sí, sí. Que ens donguin el telèfon de contacte. Ara li prenem el telèfon i cap problema, li passarem el contacte del Javier a l'alcaldessa per resoldre aquest problema. Tenim Javier, una altra... moltes gràcies. Bon dia. Vinga, moltes gràcies a vosaltres. A tu, bon adéu. Doncs deia que tenim una altra trucada, una altra persona que ens ha trucat al 93 574 13 14, és el Josep. Josep, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Bon dia. Hola, Isabel, bon dia, senyora alcaldessa, bon dia. Isabel, digue'm. Mira, Isabel, veig que el programa avui ve calentet, eh? No, mira. Home, no, per això estem, d'això es tracta, bueno, si no malament. Perfecte. Bueno, malauradament és trist que tinguem que estar sempre molestant, entre cometes, perquè ens resolguis els problemes, eh? Mira. Que no. Estem sí, per això, jo Josep. Jo amb el darrer programa, te'n sí. recordaràs, us vaig enviar un e-mail que la presentadora, l'Estrella, amb tota la bona intenció, estic convençut, el va resumir, les meves paraules, d'una forma que va conduir a que tu em contestessis d'una forma una mica política, com deia el Javier anteriorment, però que va derivar tota la, tota la responsabilitat i no vas assumir la queixa tal com... perdona, que estic una mica constipat. Estàs encostipat, ara és el temps. Sí. I no vas assumir la queixa com jo volia que la coneixessis. En contra de la introducció de l'Estrella del meu escrit, jo no em queixava del servei d'habitatge d'una forma global, abstracta, ni deia que el que tu vas dir, no, el que ella va dir, que tothom no compleix. No és això el que jo deia. El que jo denunciava amb tota claredat era l'actitud del primer tinent d'alcalde del nostre poble, que és el responsable d'habitatge i de la seva cap de servei. Com tu recordaràs, es van comprometre amb la teva presència el 10 de maig del 23, fa any i mig, a ajudar-me a convèncer el meu ocupa, tinc un ocupa, com saps molt bé, de deixar accedir al pis a un tassador, a que estudiessin des de serveis socials si realment aquest home era mereixedor de ser qualificat de família vulnerable, de que es traguessin del padró, de que el traguessin del padró amb el qual consta quan tu saps que això és il·legal, una persona per ser empadronada té que demostrar amb un document que té dret a aquesta vivenda i ell no la té, no, està ocupant-la. Bueno, en definitiva, vaig presentar instància, a més, el 30 de gener d'aquest any, als 8 mesos, quina paciència per meva, crec jo, no he tingut resposta. Jo quan vam acabar el programa, Josep, ho vaig passar-ho amb el Sergi, sí. Em va dir que us tornaria a seure. L'únic aquí, Josep, on hi ha el desacord és amb que tu vols sí. que mediem entre particular... perdona, deixa'm. Sí. Si em permets, deixa'm acabar l'exposició, si no t'importa. No, bueno, ho dic perquè tenim més trucades. Jo no em vull ficar amb el ritme del programa, eh? Jo, perdona, amb això del ritme del programa no vull incidir perquè també tinc la meva discrepància. Això és línia directa. Si és línia directa vol dir que ens podem dirigir directament i parlar. Evidentment, això ho estàs fent, Josep. Vale, però la intervenció del mes passat solament deu tenir dues trucades. I en dues trucades, una era la meva, i la meva la veu atendre d'aquesta forma política, com va deia l'Elisabet anteriorment, però no eficaç. Vull dir, el tinent d'alcalde t'haurà dit el que vulguis, però ha passat un altre mes i encara ni m'ha trucat ni m'ha dit absolutament res. Vale, Isabel? O sigui, el més trist d'això és que quan he insistit abans de l'estiu m'ha dit, tingues paciència, encara tinc que tindre més paciència,
Portem 3 anys des d'aquest tema. I jo ja sé que el que em diràs, que no teniu competències, tal i tal i tal, que no és del tot cert. La llei té molts, la llei té moltes interpretacions, Isabel, i tu ho saps perfectament. I vosaltres us veu comprometre a fer ajudar-me en 3 punts, i no heu fet ni un. I el tinent d'alcalde l'únic que fa és, des d'una posició una mica, no sé, una mica millorable, pues, ignorar-me totalment. Ara, a partir d'aquí, Isabel, digue'm el que tinguis que dir-me. No, Josep, tu saps que ens hem reunit amb tu tantes vegades com ens ho has demanat. No és veritat, i... perdona que et rectifiqui. Jo hi he no estat present, tampoc. Eh? Jo hi he no, estat senyora, present. Ens hem reunit una vegada. No. Ens hem reunit el 23 de maig del 23. D'aquest tema jo amb tu m'he assegut més d'una vegada, però en tot cas és igual. No, Isabel, que no, per favor. Val, doncs una vegada. Segurament ens hem reunit per altres qüestions. Jo recordo haver-me reunit per perfecte. Tu diverses vegades per diferents temes. Perfecte. Ara aquí no ens dona... No ens dona això no temps, Josep. Això no t'ho negaré mai, sí. La teva intervenció. Fins i tot hem anat a passejar amb el cotxe i tot per altres qüestions, eh? I això no per fa això, gaire. Per això. Escolta'm una cosa, i ara aquí no podem entrar en profunditat perquè has parlat del tema d'empadronament, has parlat de temes... No. El que et vull dir per damunt de tot és que sí, ja defensaré el regidor, defensaré la tècnica, estan fent unes polítiques d'habitatge que això no et resolen el teu problema, però sí que vull posar en valor la seva feina perquè ho estan fent i ho estan fent molt bé. Una altra coses que hi hagin coses que segurament en circumstàncies doncs no acabem de coincidir. Però escolta'm, el Sergi, jo li passaré, ha sigut l'arrencada de curs i la veritat és que estem tenint un ritme frenètic, però que això no justifica el que el més aviat possible ens puguem tornar a seure i comentem aquells punts que considerem i que en puguem parlar. Però ja et dic, per damunt de tot també nosaltres i tant el regidor com jo mateixa, evidentment tenim uns juristes a la casa, tenim uns tècnics que els hi hem de donar també, com no pot ser d'altra manera, tota la nostra confiança, perquè l'únic que fan és aplicar les normatives i les lleis, no. I per tant, bueno, de vegades dius la llei és interpretable. Bueno, la llei només n'hi ha una, segurament. Sí, hi ha algun petit marge, però de llei només n'hi ha una i des de les administracions el que hem de fer és aplicar el que ens diuen per garantir, sobretot, l'equitat i la igualtat entre la ciutadania. Escolta'm una cosa. Quan arribi, parlo amb el regidor i miro com teniu, perquè ho té apuntat per rebre-us un altre perquè vinguis i tornar-ne a parlar, i miraré exactament per quan ho té i quedem, Josep, et fem un truc i ens tornem a veure. Però, Isabel, perdona, ja acabem, perquè no vull acaparar massa temps. Si no fa falta, la política no és tan complicada com es vol fer. Si no fa falta tanta reunió i tant tornar... Si no, perdona, dispensa'm. No fa falta que em torneu a dir que la llei... I tot. Simplement fa falta que us mireu els 50.000, això sí, escrits que li he enviat al Sergi, i que el sàpigui rebatre, i ja està, i punt. Perfecte. Perquè jo li he enviat un escrit al Sergi de pàgina i mitja, intentant evitar el que tu, precisament, i l'Estrella et veu aconsellar. No, home, no digueu res per les redes socials. No, Josep, no, això no ho he dit mai, eh? Aquí, cadascú, i de fet... Home, ja m'agradaria molts comentaris que han a les xarxes socials que no hi fossin, però, evidentment, aquí, tot ciutadà... té el dret a fer allò que consideri. Només faltaria. Només faltaria. Per això et dic que aquí vull deixar clar que no diem més. A ningú que no escrigui a les xarxes socials, eh? Sí, faltaria més, però perdona, no em desviïs el tema. El que vull dir-te és que jo aconsellar... O sigui, agafant el teu suggeriment, realment li vaig... M'he adreçat a vosaltres, als més... que anuncieu a la xarxa directament dels regidors i de l'alcaldessa. I tant amb ell com a tu, us he enviat les meves queixes i no me les heu contestat ni una. La instància primera és de fa 3 anys. La última és del mes de gener. Encara no me l'heu contestat. I clar, sempre em dius el mateix i jo t'ho agraeixo i t'ho reconeixo. Ja parlaré amb ells. Pues escolta, no fa falta parlar tant. Simplement digue'ls, escolteu, el que jo dic que la llei es compleixi, que tens tota la raó, feu-lo. El ciutadà té dret a la contestació i així ha ajudat. I punt. No fa falta tanta complicació.
que hem de contestar està claríssim, Josep. Que, està, que hem de contestar està claríssim. I tant que està claríssim. I que no ho feu també està claríssim. Eh? Bueno, i això, això s'ha de mirar, això s'ha de mirar. És veritat que sempre hi ha marge de millora, sempre. Perfecte. Però l'altre dia, i també preguntant-me la quantitat d'instàncies que es posen a l'OAC, que són més de 30.000 l'any, vaig demanar el percentatge de contesta, i la veritat que el percentatge era pràcticament el 90% i escaig, i d'altres d'accions que s'havien fet, però que no s'havia fet bé i no s'havia donat resposta al ciutadà. Vull dir que també m'he preocupat de veure si realment els serveis contestaven o no contestaven. Josep... Estic convençut. Josep, ens assentem i jo primer tornaré a parlar, miraré exactament el que hi et donem resposta. I millora't aquest refredat. Ja fa... Bueno, vale, moltes gràcies. Vinga, una abraçada. Adéu, bon dia. Igualment, adéu. Doncs després d'aquesta trucada encara tenim una altra que s'estava esperant que acabés d'aquesta primera, aquesta segona doncs, trucada que teníem amb el Josep. Tenim ara el Fernando. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Fernando. Vamos a mi, Isabel. El ser alcaldesa... Hombre, quants dies sense sentir-te. Què tal? És muy complicado por muchas razones. El que és complicado? El ser alcaldessa d'un bueno, poble. Bueno, i ser metge, i ser paleta, i ser periodista. Tots els oficis tenen... I ser bueno, practicant. Yo solamente tengo que decirte una cosa, a ver si se puede solucionar a nivel del pueblo. ¿Eh? Digues. Y es que los escritos del informativo son tan... Pequeños, que no los podemos traer a la gente mayor. Això ja és qüestió de l'edat. Jo ja m'hi trobo també, Fernando. Sí, la veritat que sí. Bueno, aviam, tenim un informatiu, saps què passa, Fernando? Que genera tantíssima informació. Són 32 pàgines. L'informatiu. No sé, haurem de veure si la mida de la lletra és la que toca, no és la que toca, jo diria que sí, però que en tot cas tenim molta informació. S'omplen els informatius, de vegades hem de deixar notícies pel següent perquè no ens hi caben. Tenim un poble molt actiu i tenim uns periodistes que ho cobreixen tot i la veritat és que és un orgull, però bueno, ho mirarem, recollim la teva proposta i ho mirarem, Fernando. Sí, ja, ja has anat a l'oculista, carinyo? T'has graduat bé les ulleres? La proposta no és solo mía, és de molta gent del poble. Ja ho entenc, Fernando, això és broma. Amb ulleres i sense, ja impossible. Jo de vegades estiro el braç... Hi haurà alguna nota dentro de l'informatiu que se pueda suprimir o hacerlo de otra manera, lo pienso yo, ¿eh? Ho mirem. Es complicado todo este tema, pero vamos, es una de las cosas que a mí me interesaría mucho el poder leer todo bien leído claro y que con letras normales. Clar que sí, no, i és d'agrair perquè, a més, si fem aquesta aposta, aquesta despesa i tenim clar que hem de fer aquest servei, és perquè la ciutadania estigui informada i se'l pugui, pugui llegir amb condicions. Ho mirarem, eh? En principio, el informativo es para que la gente del pueblo s'informe, se entere de las cosas claras. Evidentment. Però no hi ha moltes coses que no s'enteren. I a més... O no nos enteramos, mejor dicho, eh? Sí, i a més t'haig de dir que és un mitjà que, com que el portem casa per casa, és molt fàcil doncs, que t'arribi a les mans i tal, és un mitjà molt agraït, que es reconeix moltíssim perquè t'aporta molta informació i és el que tu dius, justament és perquè la gent estiguin informats i el puguin mirar amb tranquil·litat. Sí, doncs escolta, ho apuntem. Que separo que lee y como lo lee y de qué manera, ¿no? Clar que sí. No, i tant. Bueno, solamente era eso, ¿eh, Isabel? Escolta, un plaer que ara fa molts dies que no coincidim. Sí, exacto, pero una... bueno, sí, guarda-me. Yo estoy un poco pachucho por el caminar, pero bueno, voy haciendo y al menos puedo hablar con la gente, ¿me entiende? Que es importante. Que això és important, i tant. Más que caminar y más que hacer otras cosas. I tant que sí. Una abraçada a tots, igualmente, a la família. Igualmente, saludos al teu fill. I gràcies, els hi donaré de la teva part. Moltes gràcies. Vale, adéu, bon dia. Doncs portem tres trucades avui en directe aquí a Línia Directa amb l'alcaldessa, però encara tenim dos àudios que ens han deixat, doncs, en aquest cas, curiosament, són dos infants. I escoltarem primer la Lucía. Bona tarda, senyora alcaldessa. Soc la Lucía Beltrán Alfaro, de 6è de l'Escola Santa Perpètua. Em comunico amb vostè perquè passejam amb els meus pares i els meus amics
vaig veure que l'estàtua de l'Espai del Pensament al carrer de la Florida estava plena de brossa per dins. Seríeu capaços de netejar-la? Gràcies i adeu. Doncs aquesta és la... La petició. Què voleu que us digui? Veure que la nostra ciutadania més menuda també es preocupa pel municipi és un orgull. Aviat començarem a fer, que m'imagino que deu anar per l'edat de la Lucía, pel to de veu, la visita a l'Ajuntament, que venen els nens de 7-8 anys a l'Ajuntament, i us haig de dir que és un privilegi, tenen una lucidesa, tenen un sentit comú i et fan preguntes, doncs allò, no?, de que sumen i que aporten amb el benestar del nostre municipi. Lucía, ara mateix, quan arribi, passaré la informació als nostres serveis de neteja i faré el seguiment perquè el més aviat possible estigui aquesta escultura neta. A Santa Perpètua tenim tot un requisell d'escultures i va haver un moment doncs, que es feien estades d'artistes i aquestes escultures quedaven al nostre municipi, les tenim repartides per arreu. L'Espai del Pensament és una de les més boniques, almenys a mi personalment, eh? I evidentment que les hem de tenir netes i en condicions. També ens hem trobat de vegades per incivisme amb algunes pintades i ens sap molt de greu perquè nosaltres les valorem moltíssim i ens sap molt de greu el que no estiguin en condicions. El tema de neteja és molt més senzill. Per tant, també pot ser, no sé des de quan està bruta, pot ser que com que ara comencem a tenir la caiguda de la fulla quasi bé des del mes de juliol, bueno, que s'hagin acumulat allà. Però que en tot cas no és excusa. L'hem de tenir neta i ara mateix, quan arribi, els hi comentaré als companys i companyes de neteja. T'agraeixo moltíssim el comentari que ens has fet i qualsevol cosa que vegis, que pensis que podem millorar, t'agrairé molt que ens ho facis arribar. Una abraçada, Lucía. Doncs aquesta era la de la Lucía, però també tenim un àudio del Nicolás. Hola, alcaldessa. Soc en Nicolás Boros Herrera, un nen de quart de primària de l'escola Santa Perpètua. Vaig fer una excursió l'any passat a l'Ajuntament i quan era el meu torn de dir suggerències, no em vas deixar perquè tenia que anar ràpid i llavors tenien que mirar els cotxes de policia i tot això. Jo voldria dir-te que una suggerència que jo he pensat és si podríem posar caixes de llibres als parcs, al pavelló, a les pistes de pàdel i futbol, on sigui. Caixes de llibres són unes caixes on tu deixes un llibre i t'emportes un. Jo voldria posar-los perquè m'agrada molt llegir. Nicolás, aquesta proposta és una proposta magnífica. L'he vista en altres municipis, he vist alguns articles que ho expliquen i, bueno, en uns llocs funciona, Nicolás, en altres no, perquè com que estan en espais públics, doncs de vegades, segons quins llocs, em consta que no ha acabat de funcionar. Però, de totes maneres, li donarem una volta i veiem com ho podem, si és possible, instal·lar-ho aquí, potser no en parcs oberts, però en algun lloc que estigui una miqueta més vigilat, perquè tothom en faci un bon ús i perquè pugui funcionar i pugui complir amb el seu objectiu, que és el tu deixes un llibre, te n'emportes un altre i sempre trobes algun llibre allà per poder fer aquest intercanvi. M'agrada moltíssim que t'agradi llegir, és molt important, a part de molt enriquidor i que t'ho passes molt bé. I només fer un aclariment, eh? Quan veniu a fer la visita a l'Ajuntament, normalment el mestre, la professora o professora ens diu com ho teniu organitzat. Normalment cadascú de vosaltres feu una pregunta. El que passa que, com que teniu tantes qüestions a plantejar, de vegades no tenim temps de fer-ho tot justament perquè pugueu fer totes les activitats que estan programades quan veniu, que després de la... Sabeu que després de la sala de plens pugem al despatx d'alcaldia, allà també us ensenyo coses, patem la xerradeta i, finalment, aneu a la plaça amb la policia, que també us agrada molt, amb els cotxes i les motos. I, clar, tot això tenim un temps acotat perquè heu de tornar
tornar a l'escola, i però bueno, que escolta, jo sempre us ho dic, jo estic al despatx de l'Ajuntament. Qualsevol cosa que em vulgueu fer arribar, només teniu que demanar-me hora, veniu, en parlem, m'ho expliqueu i li busquem solucions. A mi m'agradaria molt que em vinguéssiu a veure més sovint i em plantegéssiu coses i em poguéssim parlar directament. T'agraeixo molt la trucada, Nicolás, ho passaré al Departament d'Educació i veiem si ho podem articular d'alguna manera. Moltíssimes gràcies, guapo. La veritat és que l'alcaldessa té la porta oberta sempre, però aquí tenim el directe també aquí, obert. Després se'm queixen, eh? Però jo no tinc problema en quedar-me una hora més. Doncs ens hem passat, però és que ens queda un missatge que ens ha fet arribar per mail del claustre de l'Escola d'Adults Can Folguera, alcaldessa, que diu que aquesta setmana han començat unes obres de les quals ells no tenien coneixements, unes obres que a més diu que, clar, com totes les obres, doncs impedeixen fer classes amb normalitat pel soroll que generen, però a més insisteixen que quan es van traslladar el segon pis va quedar per l'ús exclusiu de l'escola d'adults i que aquestes obres s'estan fent en aquesta zona i no és per ús de l'escola d'adults. Per tant, li demana a l'Ajuntament que aturi les obres i mantingui el compromís de respectar la segona planta de l'edifici per ús del centre. A veure, aquest espai... És cert, o anem més enrere, l'escola d'adults estava aquí a la granja, de la granja també en algun curs doncs, van estar unes classes, es va estar fent aquesta formació també en una part de l'Institut Estaliberi. Hem passat per diferents espais i sí que teníem moltes ganes de que s'acabés de resoldre doncs, el trasllat del que eren els Aigüerols amb un nou edifici o amb l'Institut Escola que finalment han estat reubicats, però per tenir un espai definitiu. I sempre s'havia dit, aquest espai dels Aigüerols, que era l'última activitat que tenia, que n'ha tingut d'altres, pot ser un bon espai per ubicar l'escola d'adults. Mai s'ha dit que estiguessin sols, perquè l'espai dona molt de sí, i per tant hi cabia l'escola d'adults i altres serveis municipals. Concretament, les obres, és veritat que fer classes amb obres és complicat, però no fer classes les de casa i les de qualsevol lloc. Però fer classes potser que encara és més complicat perquè necessites aquest punt d'atenció. Han sigut tres dies que han hagut de compaginar. Suposo que no s'ha pogut fer en altres èpoques perquè sempre intentem totes les escoles fer-ho en moments que no hi hagi classe lectiva per no interferir. Segurament en aquest cas no ha estat possible. I s'han fet, aquestes obres han durat tres dies, em sembla que avui ja s'acaben, ha sigut una pregunta que ens ha entrat així a última hora i per tant tampoc no he pogut buscar massa la informació, i pel que m'han comentat, però ja ens asseurem, ens ho mirarem, li donarem resposta i evidentment anirem a l'escola d'adults a parlar directament amb ells. És pel SOAF, no és cap entitat, és un servei d'orientació i atenció a les famílies i és un espai... com aquell qui diu, tocant a l'escala, pel que se m'ha comentat, que no s'ha agafat espai que actualment l'escola d'adults està utilitzant. És un espai que quedava amb un raconet final d'escala per fer aquesta primera atenció i orientació a les famílies, el que n'hi diem SOAF. Per tant, jo ara quan acabem, com que l'hem rebut aquest matí, parlaré amb la regidora, amb el Departament d'Educació, amb el seu director, i anirem a parlar directament allà i aclarirem el tema, veurem. A mi no em consta ni m'ha arribat en cap moment que faci falta espai. El que sí que tenia, havia arribat és que tenen ara l'espai suficient, un espai estable, que ja era hora, perquè realment s'ha de reconèixer que l'escola d'adults, durant molt de temps, per dir anys, doncs han estat d'una manera amb espais que molt bé, però de manera precària, i per tant ara sí que tenen el seu espai on poder estar tranquils i poder fer les seves classes de docència amb condicions. Per tant, si ara ha sortit aquest tema, cap problema, ens posem en contacte amb el Departament d'Educació, es va allà, es mira... I en parlem, com no pot ser d'altra manera. Doncs en parlarem d'això i d'altres coses, però ja serà el mes de novembre, Isabel, el dia 15 de novembre, que serà el segon divendres de mes i que, per tant, tornarem a tenir aquest espai. Gràcies, com sempre, per assistir-hi, perquè, si no, seria impossible fer aquest línia directa amb l'alcaldessa i gràcies a aquests 6 oients que avui han participat en aquest línia directa. Moltíssimes gràcies a tots els que heu trucat i molt bon dia a tothom.